El 27 d'abril, coincidint amb la celebració de la solemnitat de la Mare de Déu de Montserrat, l'Abadia de Montserrat ha iniciat l'emissió regular del seu nou canal de televisió per internet. Montserrat TV s'emmarca dins el projecte global de comunicació iniciat el 24 de desembre passat amb les emissions de Montserrat Ràdio, que es pot escoltar a través del 100.6 FM i per la web montserratcomunicació.cat. Montserrat TV és una televisió per IP que retransmet els oficis que se celebren a la Basílica de Santa Maria, com són el de laudes, la missa conventual dels diumenges i les solemnitats, el cant de la salva i el virolai a càrrec de l'escolania i l'ofici de vespres. Hem decidit utilitzar les noves tecnologies per facilitar la pregària de tanta gent que es vol connectar amb la pregària dels monjos aquí a Montserrat. I en aquest sentit la transmetrem per ràdio i per televisió a través de la xarxa d'internet, la pregària de laudes, la pregària de vespres, la missa conventual de la comunitat i el cant de la salve al migdia pels escolans de Montserrat. Al costat d'afavorir la vida de pregària de molta gent, creiem que això pot servir també per transmetre un missatge d'evangeli i d'esperança a moltíssima gent. Properament, Montserrat TV anirà incorporant programació convencional a la seva graella, que actualment està formada per videonotícies de l'àmbit de Montserrat elaborades des del seu departament de comunicació. Paral·lelament, l'Abadia de Montserrat i la xarxa audiovisual local han arribat a un acord perquè la majoria de les televisions locals de Catalunya puguin donar en directe, cada diumenge, la missa conventual del monestir. La xarxa difondrà cada setmana entre els canals adherits el senyal via satèl·lit que els permetrà emetre en directe aquesta Eucaristia.